el que pretén és fer visibles moltes tasques de cura, tasques domèstiques que són invisibles i que estan invisibilitzades i poc reconegudes, i a més a més doncs, posar sobre la taula com les dones, doncs, això que comentaven abans, no? pateixen de manera més discriminatòria les polítiques de flexibilització laboral, les polítiques de retallades de serveis socials... Hi ha sectors feminitzats que, que justament són els més precaritzats i en temes de cures és un, com millorar l'emprenedoria, com acompanyar, per exemple, a les dones que es troben amb, amb treballs de cures, autoorganitzar-se, fer cooperatives de cures i posar-se doncs, en, en contacte amb les persones que necessiten aquests serveis, millorant la qualitat de les seves feines.